Guia de sol·licitud de participació en la convocatòria extraordinària de carrera professional 2018-2022. Per accedir a l'aplicació de sol·licitud de participació en la convocatòria extraordinària de carrera professional 2018-2022, primer heu de visitar la pàgina del Servei de Carrera Professional del portal web del Servei de Salut de les Illes Balears, www.ibsalut.es, seguint la ruta Professionals, Recursos Humans, Carrera Professional o clicant aquí. Heu de disposar d'un certificat electrònic o del sistema d'identificació clave. Una vegada que hàgiu accedit, la finestra mostra un menú lateral amb dues opcions: Carrera extraordinària 2018-2022, consulta serveis prestats i carrera. És important que cliqueu en primer lloc en el botó Consulta serveis prestats i carrera per tal de comprovar la informació que utilitzarà el sistema. Com s'observa en la imatge, en aquest apartat s'ofereixen dues opcions: Consulta serveis prestats, informació de carrera. La primera opció permet consultar tots els serveis prestats al Servei de Salut de les Illes Balears que consten en el vostre expedient personal. Aquí també hi han d'aparèixer els serveis prestats fins a l'actualitat, encara que no siguin necessaris. Si observeu cap error, demaneu a la vostra gerència que el corregeixi, perquè aquesta informació no la pot modificar el Servei de Carrera Professional. Després de consultar els serveis prestats, ara heu de consultar si teniu reconeguda o no la carrera professional al Servei de Salut. Cliqueu en l'enllaç corresponent. Si teniu reconeguda la carrera professional, figurarà en aquest quadre. En la primera columna s'informa del procediment i de l'any en què vau iniciar la carrera. En la segona figuren la categoria o categories en què teniu reconeguda la carrera. En la tercera es mostra el grup o subgrup corresponent a la categoria i en la quarta consta el nivell reconegut de carrera professional. Torneu a la primera finestra i cliqueu en el botó Carrera extraordinària 2018-2022. En aquest apartat s'ofereixen dues opcions: Sol·licitud de reconeixement de la carrera, resum procediment. Heu de clicar en la primera opció, perquè la segona no serà accessible fins que no hàgiu presentat almenys una sol·licitud. En la primera finestra de la sol·licitud, seleccioneu un any del menú desplegable Any de carrera professional extraordinària. Llegiu atentament tota la informació i marqueu les caselles d'acceptació que la informació que heu detallat sigui emmagatzemada a la base de dades i declaració que les dades proporcionades són verídiques. Si no les marqueu, el sistema no us permetrà prosseguir. En l'etapa 1 apareixen les vostres dades personals. Utilitzeu el camp Observacions 2 per assenyalar si alguna de les dades és incorrecta. En aquest cas, hauríeu d'adreçar-vos a la gerència on presteu servei o la darrera on te'n vau prestar per demanar que es corregeixin les dades. No oblideu facilitar una adreça electrònica per rebre notificacions i assegurar-vos que l'escriviu correctament. Després, cliqueu en el botó Desa a etapa següent. Llavors hauria d'aparèixer un missatge indicant que s'ha enregistrat correctament. En l'etapa 2 es mostra la vostra situació administrativa en data 30 de juny de l'any seleccionat en la primera finestra, que ha de figurar com a servei actiu. També s'hi mostra la informació sobre la carrera professional que percebeu, que ha de coincidir amb la de l'opció de consulta vista al començament, a més de si teniu romanents de la convocatòria anterior. En el menú desplegable de l'apartat Sol·licit, heu de triar el grau de carrera professional al qual voleu accedir. Heu de demanar el nivell 1 si accediu per primera vegada a la carrera professional i els nivells 2, 3 o 4 depenent del que tingueu reconegut fins ara. Si esteu en la situació de promoció interna temporal o de serveis especials,
heu d'indicar la categoria a la qual optau o en la qual teniu reserva de plaça, serveis especials. Després, clicau en el botó Desa etapa següent. Llavors, hauria d'aparèixer un missatge indicant que s'han registrat correctament. En la finestra Serveis prestats hi ha 3 pestanyes. En la primera, IB-Salut, figuren els serveis prestats que consten al Servei de Salut de les Illes Balears, computats en anys, mesos i dies, i totes les categories, els subgrups a cada gerència i la categoria i el subgrup professional fins a la data de tall. En el cas del professional que progressa de nivell, hi apareixen els seus serveis prestats des de la darrera data de reconeixement administratiu del nivell de carrera fins a la data de tall, en anys, mesos i dies, a la gerència, la categoria i el subgrup professional. L'estat dels serveis prestats figura en color verd perquè ja estan validats per l'administració. En la segona pestanya, fora de l'IB-Salut, podeu afegir-hi tots els serveis prestats fora del Servei de Salut de les Illes Balears. En el cas del professional que inicia la carrera al Servei de Salut de les Illes Balears, ha de fer constar a l'organisme els serveis prestats, categoria equivalent al Servei de Salut de les Illes Balears, l'especialitat, en cas que la categoria en tingui, el vincle laboral amb aquest organisme, les dates d'inici i d'acabament dels serveis prestats i el grup o subgrup al qual pertany aquesta categoria. Els serveis prestats al·legats quedaran en estat de color taronja, que significa que estan pendents de portar-ne la documentació acreditativa i de validació a càrrec de l'administració. Si introduïu serveis prestats en dates en què ja teniu serveis prestats al Servei de Salut de les Illes Balears, el sistema indicarà que les dates s'encavalquen, de manera que o bé les haureu d'introduir correctament o bé haureu d'esborrar aquest registre per tal de poder passar a l'etapa següent. En el cas del professional que progressa de carrera i té serveis prestats en un altre servei de salut del Sistema Nacional de Salut en la mateixa categoria, els pot al·legar sempre que no coincideixin amb altres serveis prestats existents. En la tercera pestanya Residència, si heu completat la residència d'especialitat al Servei de Salut de les Illes Balears, hi figuraran els que consten en l'expedient. L'estat d'aquests serveis prestats apareix en color verd perquè ja estan validats per l'administració. En canvi, si heu completat la residència a qualsevol altre centre sanitari públic o privat, heu de fer constar a l'organisme els serveis prestats, categoria equivalent al Servei de Salut de les Illes Balears, l'especialitat en cas que la categoria en tingui, el vincle laboral amb aquest organisme, les dates d'inici i d'acabament dels serveis prestats i el grup o subgrup al qual pertany aquesta categoria. Els serveis prestats al·legats quedaran en estat de color taronja, que significa que estan pendents de portar-ne la documentació acreditativa i de validació a càrrec de l'administració. Un cop completada aquesta tercera etapa, clicau en el botó Desa etapa següent per prosseguir. En l'etapa 4, el sistema us presentarà una simulació a partir de les dades que consten en l'expedient i les que heu fet constar. Aquesta simulació queda condicionada al fet que es comprovin les dades que heu introduït. Si el resultat d'un període igual o superior a 5 anys, el sistema us demanarà presentar la sol·licitud. En canvi, si no compliu aquest requisit en la data de tall, tornau a l'inici i revisau i tornau a introduir les dades per la nova data de tall. Etapa 5. En la finestra de declaració responsable, heu de marcar la casella per declarar que són certes les dades consignades i assenyalar si donau o no consentiment perquè el Servei de Salut pugui obtenir les dades necessàries per comprovar les dades indicades en la sol·licitud. Per prosseguir, clicau en el botó Desa etapa següent. Etapa 6. En la finestra Finalització, el sistema us ofereix 3 opcions: visualitzar la sol·licitud que presentareu, finalitzar i registrar sol·licitud RecWeb, registre web oficial, o aportar documentació. Cal que cliqueu en la tercera opció si heu afegit serveis prestats en les pestanyes 2 i 3 de l'etapa 3 i podreu aportar els certificats de serveis prestats
que tinguin signatura digital o codi CSV, codi segur de verificació. En cas contrari, els haureu de portar per mitjà d'un registre on es comprovarà l'autenticitat dels certificats. Clicant en el primer botó visualitzareu un document PDF amb la sol·licitud i es desarà en la carpeta configurada per defecte al vostre ordinador. Normalment és la carpeta Baixades. Així podreu comprovar les dades que heu introduït i les facilitades pel sistema. Per completar la sol·licitud, cliqueu en el segon botó, Finalitzar i registrar la sol·licitud, amb la qual cosa registrareu la sol·licitud per mitjà de Rec Web. El sistema us advertirà que si continueu el procés i ja havíeu presentat una sol·licitud en el mateix any, aquesta nova sol·licitud anul·larà l'anterior, de manera que us demanarà que ho confirmeu o no. Una vegada que hàgiu clicat en sí, es registrarà la sol·licitud a Rec Web, però no mostrarà el missatge del resultat del registre. Per comprovar-ho, cliqueu en el botó Inici, que us manarà a aquesta finestra. Aquí podreu comprovar si la sol·licitud s'ha registrat correctament i obtenir una còpia de la sol·licitud i un justificant d'haver-la presentada.